Hola, hola i benvinguts a ukelele.cat. Benvinguts. Bé, avui us presentarem una cançó que és molt fàcil, a nivell principiant, no realment al meu nivell. De fet, jo la vaig aprendre fa cosa d'un mes o així. Per mi, a nivell personal, és una cançó molt especial, ja que és una cançó del Bruce Springsteen i, bueno, per coses de la vida sempre m'he relacionat molt amb ell, per dir-ho d'alguna manera. Amb ell vull dir amb gent molt fan, o sigui, que he sigut fan de manera col·lateral. I és una cançó bastant coneguda, que es diu Waiting on a Sunny Day, i és, ja us dic, molt senzilla de tocar, ja que només implica fer 4 notes diferents, es repeteix el do i ja està. Són els mateixos acords que es van repetint tot el rato una vegada darrere l'altra i només hem d'anar seguint i fer amb el mateix patró de rescat i ja està. O sigui, és molt fàcil. És molt senzill, realment. Un cop tens el principi, ja ho tens tot. Vale, doncs anem a ensenyar les notes. Som-hi. Us poso els acords aquí i a veure què és. Bueno, ho expliques? Sí, comencem per el do. Exacte. Que es fa amb el dit 3 a la primera corda, el traste 3. Després seria el la menor. Que és amb el dit 2 a la quarta corda, el traste 2. El fa. Fixeu-vos que aquí no fa falta que aixequem el dit 2, només fa falta que posem el dit 1 en la segona corda del primer traste. Doncs repetiríem el do. M'he explicat? I el sol. Exacte. El sol és aquest que té forma de triangle, que la primera corda és el traste 2 amb el dit 2, la segona corda és amb el traste 3 el dit 3 i la tercera corda és amb el traste 2 el dit 1. Vale. No? Aquí us he posat els acords, fixeu-vos que el do es repeteix 2 vegades, el la menor es repeteix 2 vegades, el fa repeteix 2 vegades i després fa do i sol. Què vol dir això? Fixeu-vos que totes les coses de la música occidental funcionen en patrons de 4 o de 8. Per tant, si aquí ho sumem, do, la, fa, do, sol, sumen 8. Ah. Perfecte. Doncs seria una mica... sonaria una mica així, no? Això mateix. I torna a començar. La diferència per això és que a les 4 primeres notes que toquem hi ha els 2 compassos i a les 2 últimes és només un, no? Exacte, és només un compàs. Fixeu-vos que els compassos, us he posat aquí un patró de rescat, quan hi ha una O és que la toquem i quan hi ha una creu és que no. La mà sempre es mou amunt i avall alternativament, així... Estàs fent mal? No, estic bé. La mà sempre es mou alternativament i decidim quan tocar. Aleshores, quan hi ha una O, toco, i quan hi ha una creu, no. Per tant, és... Però la mà sempre es mou igual. Aleshores, quan cada acord dura un d'aquests 8. Fiqueu-vos que entre que baixo i pujo són 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Correcte? Aleshores, cada acord dura 2. Dura 1. Com el 2 s'ha repetit 2 vegades, doncs fem 2 vegades. 1, 2, i canvio. 1, 2, 1, 2, 1, 1. Perquè el do i el sol... El tema seria estar repetint sempre la mateixa estructura, és el primer la, passant per totes les parts de la cançó. Exacte. O sigui, començaria així. Després, quan arribem a l'estrofa principal, no? Quina és l'estrofa principal? El que els músics li dieu al chorus. Sí, la... And I'm waiting, Sí, la waiting in the sunny day. One to take a cloud today. Waiting in the sunny day.
I així seguiria després les estrofes i acabaríem amb la final també. Totalment. El Bruce, quan si escolteu la gravació original, veureu que fa alguns canvis de to, la bateria es posa entremig, però és perquè per donar-li una mica de xitxa. Ara tampoc no ens hi posarem nosaltres perquè la gràcia és fer la cançó el més senzilla possible i simplificar-la, però així la podeu cantar i la podeu fer, és una cançó molt bonica. Es pot tocar a sobre? O sigui, si algú la posa a Spotify i tal, pot tocar. Es pot tocar quasi sempre i hi ha alguna cosa que no us quadrarà, perquè és això, quan entra el saxo a fer el solo, per exemple, canvia un moment de to, però són coses molt, molt concretes en moments. Vale. Estupendo. Vale, tornem. Si voleu, també la podeu tocar a 2 ukeleles. Ah, sí? Com? Sí, has de fer els acords, ja veuràs. Aviam, 1, 2 i... Bueno, explico com es fa aquesta melodia, sí, no? Perquè aquí està molt bé fer veure que ho saps fer, però també m'ha d'explicar com. Si voleu fer la melodia, és molt fàcil perquè és pràcticament tot el rato a la primera corda, ¿vale? Llavors és el traste 3, el traste 5 i el traste 7. Bàsicament fa això, i el traste 0. A vegades, bueno, ara ho explico. És traste 3, 3, 5, 7, 7, 5, 3, 5, 3, 0, 3 de la 2, acaba així, sempre és el mateix. 3, 5, 7, 7, 5, 3, 5, 3, 0, 3 de la... Llavors és... Vale, això ho practiqueu i ja veureu que és molt fàcil. 3, 5, 7, 7, 5, 3, 5, 3, 0, 3. Quan dius 0 és que no hi ha cap traste? Ah, exacte, 0 és a la corda de l'aire, no? Ah, exacte. Vale, okay. I aleshores, quan a final de tot que fa ta ta re te te ro ti re to, això és 3, 5, 7, 5, 5, 3, 7, 5, 3... Vale, estupendo. Molt bé, Jordi, pues super. Jo crec que amb això és bastant senzill i us ho diu aquí una novata que no en sap gaire, així que jo crec que serà molt fàcil. Us animem a tots i a totes i qualsevol suggerència o qualsevol proposta, doncs ja sabeu, podeu escriure-ho als Totalment. És una cançó molt fàcil i que potser si no heu tocat mai l'ukelele o l'heu tocat poc, d'inicialment pot semblar una mica complicada perquè, clar, no és com immediata, però amb una mica d'esforç que li dediqueu ja veureu que surt de seguida i això us ajudarà a poder entendre millor noves cançons, que això també és el més important, no només obsessionar-te amb una sola cançó, sinó anar-ne fent moltes i anar provant i a poc anar-nos acostumant a l'ukelele i a la seva forma i a la posició dels dits i a la manera de pensar. Exacte, que no facin com jo, que quan agafo una cançó nova em passo 2 setmanes aixecant-me cada dia a tocar la mateixa cançó. Això és fantàstic, perquè així la... Però m'obsessiona una mica, no sé, és el que hi ha. Bueno, moltíssimes gràcies i fins la propera. Adéu. Moltes gràcies per veure'ns.